Hola, què tal? Benvinguts a l'Aldia Esports, benvinguts a Canal Blau Televisió. Avui divendres per fer prèvies d'un cap de setmana on tenim una de les cites clàssiques, mai millor dit, de l'esport a Vilanova i la Geltrú. És la clàssica Isaac Gálvez que se celebra demà, desena edició, i en tenim moltíssimes ganes perquè al final arriba una xifra rodona i sempre és maco que les proves es vagin fent i fent grans. Nosaltres, per parlar de la clàssica, hem convidat avui al plató de l'Aldia la seva organitzadora, el seu cap pensant, que és Débora Gálvez. Débora, què tal? Hola, Jordi, què tal? 10 edicions, eh? Déu-n'hi-do com passa el temps. Sí, la veritat que sí, eh? Sembla que va ser ahir, no?, que us hi vau posar per arrencar aquesta cursa amb record a l'Isaac. Sí, la veritat que sí, ja contents perquè està consolidada, la gent ho valora molt, bueno, gent, corredors, i diguem que dintre del calendari nacional i català doncs està molt valorada, no? I és maco, que després un treball, no?, que vagi, el que tu has dit, creixent i que es consolidi i arribi a un número de rodó. Això sempre és fantàstic. De seguida parlem de la clàssica. Abans he de matar un parell de temes del cap de setmana, sobretot per parlar d'altres esdeveniments que es produeixen aquest cap de setmana. Tenim futbol, tenim bàsquet, per exemple, el bàsquet Samà, el femení, que juga demà a les 6 de la tarda a pista del femení Osona per aconseguir una plaça per la Final Four, per aconseguir l'ascens de primera catalana a Copa Catalunya. L'equip samista de Rubén Tenor necessita guanyar per accedir a aquesta Final Four i seguir somiant amb l'ascens de categoria. També amb hoquei, partits importants, per exemple, del Club Patí Vilanova Femení B, que s'està jugant l'ascens a hoquei Lliga. Demà, a 7:45 de la tarda, juga a pista de l'Alpicat, primer partit de semifinals d'aquesta eliminatòria. També partit molt important pel Cubelles, que juga demà a 7:00 de la tarda la tornada de l'eliminatòria d'ascens de categoria de segona a primera catalana davant del Blanes Atlètic, amb el 2-2 de l'anada. I també un partit que no és tan important perquè al final el Club Patí Vilanova ja ha baixat de categoria, però també demà acaba la temporada. El Club Patí Vilanova Femení A, que s'enfrontarà en l'últim partit de casa, de la temporada a casa, a l'Igualada, demà a 8:00 del vespre. Tot això pel que fa al bàsquet i a l'hoquei. Pel que fa al futbol, doncs els partits són aquests. Per una banda, el Club de Futbol Vilanova, que també acaba la temporada el diumenge a 5:00 de la tarda, amb un partit que podreu seguir per YouTube, davant de l'Atlètic Lleida, últim partit per la temporada pel Club de Futbol Vilanova. Segona catalana, no juguen res, ni la Unió Esportiva Sitges, que juga demà a 5:00 al camp de l'Òdena, salvat els Sitges, sense el premi de l'ascens. L'Olivella, que ja està descendit i que juga també demà a 5:00 al camp a casa davant del Sant Quirze del Vallès, i el Club de Futbol Cubelles, que també, últim partit de la temporada, diumenge a 6:00 de la tarda s'enfronta a l'Sporting Gavà, un Cubelles que ja està salvat. I pel que fa a tercera catalana, aquí sí, tots els ulls posats amb el Penyajove Masquefa, de diumenge a 12:00. Si la Penyajove guanya, serà campiona i, a més, aconseguirà l'ascens de categoria. Per tant, tots els ulls posats amb l'equip rocatenc, que diumenge a 12:00 s'enfronta al Masquefa. La resta, Ribes, Anoia, demà a 5:00, diumenge a 12:00, el Torrellenc Unió Esportiva Sitges B, i diumenge a 6:00 tancarà la jornada l'Atlètic Vilanova, que s'enfronta a la Pobla de Claramunt. Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez. Red Bar. Total Esport. RSM. Fisiolab. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Doncs va, ja ho veieu, s'estan acabant la temporada, això vol dir que hi ha molts partits on equips que no s'hi juguen res. De fet, no us hem dit la resta de partits que hi ha al món del bàsquet perquè no tenen res a pelar, cap dels equips de la comarca, i molts equips de futbol que tampoc ja estan a les acaballes. De fet, última jornada per uns i altres. Això sí, arriba el bon temps, el calendari ciclista, el professional ja fa dies que funciona, però l'amateur doncs, fa uns mesos que va començar i arriba aquesta quarta prova del campionat de grans clàssiques català, amb aquesta clàssica Isaac Gálvez, que, Débora, tot a punt, ja. Hi ha últims serrells avui, allò el típic que fas el dia abans, però ja tot a punt perquè demà es doni el tret de sortida. Sí, ja estic ja de tot. Avui, sobretot el divendres, o sigui, el dia d'abans de la cursa,
ens dediquem més que res a senyalitzar tot el recorregut, no? Els 128 quilòmetres, que és una feina una miqueta, doncs... És la feina més pesada, totes o no? No, és més divertida que altres, però bueno, és netejar una miqueta després que no ha plogut en molt de temps, aquesta setmana sí que ha plogut, i tenim que revisar una miqueta el que són els camins d'aquests estrets, que no hi hagi fang ni, bueno, pedres o qualsevol perill que pugui donar a la cursa, no? I al final és una de les senyes d'identitat d'aquesta clàssica Isaac Gálvez, és aquest pas, no?, per tots els camins estrets, per aquests camins rurals asfaltats, que li donen aquest punt de duresa i que la fan diferent respecte a altres proves del calendari. Sí, bueno, el grup llança així, de principi a la gent doncs, ho veia com, no sé, és un perill, no? Però bueno, és que al nord, si vas a córrer, és que és així, a França, a Bèlgica, no? I ara s'està posant de moda, sí que ja es veuen, tant en curses de cadets com en curses de juvenils, o ja es veu molt, ja s'ha llançat la cosa i és maco, no? Perquè són curses molt, molt divertides. El que sí que té el terreny d'aquí a dalt és que en zones de la Múnia, que hi ha aquestes rectes tan llargues, el vent, segons com vingui, afecta molt en el que és com es produirà la cursa, no? com estarà la situació. Clar, perquè el circuit és un circuit... fan com un buit, no?, els ciclistes, i tenen aquestes zones de connexió entre un circuit i l'altre, d'aquestes rodones, no?, que fan, que és el que tu deies, no?, són aquestes rectes que si hi ha vent, això t'ho complica tot. I més vent després de camins estrets que has d'anar molt atent. Jo recordo un any que vaig anar en cursa amb l'equip d'Antonio Pineda, a part que em vaig marejar, les coses com són, vaig acabar marejat, però de veritat que amb aquests passos estrets, a part de que hi passa un cotxe i punt, poca cosa més, és que allà, bueno, es destrossa tot, no només per les pendents, sinó perquè és molt difícil controlar-ho. Sí, sobretot els trams estrets, el que és el pilot, s'estira molt. El que volen és estar col·locats abans i ja tothom ja apreta el cul per arribar els primers per estar col·locats. Pensa que el camí estret pots punxar o pots perdre posicions, o si hi ha una caiguda, doncs veure't de talles, no? I el que interessa sempre és estar ben col·locat. Aleshores, el ritme es tensa i és el que aquests nous trams estrets és difícil és un parell arranca, després amb els ventes que es creen a les rectes, és tota l'estona amb una tensió, no? Però bueno, és emocionant de cara al públic, clar. Al final és una cursa que té molta tensió, que té aquestes dificultats, zones que arriben al 16-18%, no? Zones molt, molt dures. Al final també és una carrera, una cursa que també va bé, perquè és en memòria de l'Isaac, moltes vegades es decideix a l'esprint. Sí, el que passa que l'any passat va ser el primer any que sí que es va arribar amb un pilot més gran. No sé si va ser també per el tema de l'arribada, perquè va ser diferent, ja que ara ho fem al jutjat en comptes del pavelló, però clar, una arribada massiva baixant del càmping, aquella recta tan llarga de baixada, baixant a 70-80 per hora, sí. Però entren a la rotonda i ja es troben amb la meta. Aleshores, bueno, no sé per què l'any passat, suposo que era perquè hi havia molt de nivell, i no hi havia tanta diferència, no? I per això es va crear un grup tan... va arribar a meta un grup tan massiu, no? Sí, normalment sí que és veritat que són grups més petits, pilots petits, amb poques unitats, però sí que l'any passat, amb la victòria de Marc Brustenga, que aquest any està corrent el Trek, va estar a la Volta a Catalunya, és un ciclista ja World Tour, i que l'any passat, doncs, és el nom il·lustre, no?, que heu pogut inscriure amb aquesta clàssica, i més... sent el Marc d'on ve, no?, de factoria Paco Gálvez. Sí, va ser molt especial, sobretot per al meu pare, no? I, bueno, que són nanos que els veus créixer, no?, i cada vegada que veus que puja un esglaó, i sobretot guanyar aquí a Vilanova, a la cursa amb el nom de l'Isaac, doncs va ser molt especial. Inclús ens va pujar al podi a la meva mare, a mi i al meu pare, i ens va regalar el mallot de la clàssica que va guanyar de campió de Catalunya, o sigui que vam estar molt contents, va ser molt emocionant. Estem veient imatges de la temporada de l'any passat amb la victòria de Marc Brustenga, el corredor de Caja Rural que l'any passat, Caja Rural, que va aconseguir guanyar. I per aquí hi ha una imatge que a mi em fa tremenda il·lusió, que ara la veurem, just després d'aquesta, quan veiem gent de l'Eolo Cometa, vull dir, una participació espectacular, de seguida comentarem i preguntaré, però és aquesta. Paco Gálvez envoltat dels ciclistes que han anat formant i que molts estan, si no al màxim nivell, a tocar.
ja sí, d'aquestes categories. Em sembla que estava també Pau Miquel, que si no vaig errat està al Ker Pharma, el Marc Brustenga, vull dir, déu-n'hi-do. Sí, també estaven allà el Pau Llaneres, sí, el fill del Joan Llaneres, que també va córrer, i bueno, vam fer una feina molt bona d'equip, no? Mm. Suposo que bueno, el Pau estava més pendent, doncs està allà a les arrencades, però després va fer una feina entre els dos, tant Marc com Pau, van fer una feina molt, molt maca, la veritat. Mm. I després doncs, el Pau Miquel, no? Que també ens alegrem molt per ell, i va ser emocionant tenir-los tota la grupeta del meu pare allà, no? I ho van disfrutar molt, tant els nanos com el meu pare. I tant, home, està clar, la cara que feien tots en aquest moment al final de la cursa és interessant. Tema participació, aquest any, què tal? Com va? Està més reduïda, eh? Sí? Només s'han inscrit 170 corredors, quan sempre són 200, i sempre hem estat al límit, i la veritat que apretaven tothom el cul perquè no quedés-se fora, no? No sé quin serà el motiu real, perquè podem ara ja d'aquesta la Volta a Navarra, que s'hi disputa amb els Elite Sub-23, o, per exemple, perquè aquest any també les inscripcions han canviat de la Federació Catalana i les inscripcions són el dimarts, tenen el dimarts a les 12. Val. Clar, si volien vindre corredors, que algun dia m'ho ha dit que volien inscriure's, es dedicarà el dijous, que era com era l'any passat, aquest any ja van tard, ja estan tancades i no es poden inscriure. Potser són aquests de fora de Catalunya que Clar. No saben aquest sistema i potser s'han quedat, però suposo que no, que també si venen a córrer a Catalunya tenen que saber-ho, però bueno, sí, la cosa suposo que és més per aquí, però bueno, 170... Corredors també és un pilot, la veritat bueno, que... És un pilot tour, vull dir, qualsevol cursa World Tour té això, uns 170, 180 corredors, per tant, no és que parlem d'una participació baixa, déu-n'hi-do. Ara, clar, és que cada any fèieu el sold out, sí, com aquell que diu, i això són paraules majors. Sí, la veritat que sí. Clar. Què tal amb aquesta nova... Ho comentaves, no? Amb aquesta nova ubicació, no estàs davant del poliesportiu Isaac Gálvez, però tampoc està malament, penso, aquesta arribada, no? És que ho vam quadrar l'any passat 3 dies abans. Va ser una bogeria l'any passat. Sí, tenia moltes sorpreses. L'any passat segur que no us agradava gens. No. Però aquest any, un cop vist la cursa l'any passat i aquest any, vull dir, allà també teniu un bon espai per organitzar-ho, no sé com... És un parche, jo penso que és un parche, sí, perquè parlem d'un fibra directe de la ciutat, un pavelló que té el seu nom, i fem una cursa 10 anys que ve gent de tot el territori internacional, que més que arribar a un pavelló, no? I penso que és una instal·lació, no?, que també podem aprofitar, el punt de llum, els vestidors, el lavabo, bueno, estem més situats i més cèntrics també, que sí, cada cop sembla que estem més fora de Vilanova, no? Però bueno, donat la situació de la ronda ibèrica i per a les pilones que hi ha i per tema de seguretat, no podem arribar al pavelló. Penses que, deies que és un pagot, no? Però penses que podreu tornar a l'Isaac? És que la cosa està que si volem entrar per la part de dalt, tenim que passar per la variant. Trànsit no ens deixa tallar la variant. Val. Aleshores, només agafem un tros de Vilanova, que clar, només l'afectació és de sortida, que surten tots junts, que clar, és ocupant 10 minuts, diguem, i de tornada doncs, és la meta, que sí que estem com uns 20 minuts o així. Clar, una cosa és ocupar tota la ronda ibèrica sencera, però clar, ara que és un únic carril, perquè ja no puc ficar jo els corredors, i encara que es tregui el que és l'aparcament, estan les pilones enmig. No és factible, no és seguretat per ells, i és el principal de la cursa, no? Que siguin segurs. No, clar, que estiguin segurs i que no hi hagin problemes. Al final no va passar res, no? Però, hosti, jo quan vaig veure l'arribada a Vilanova, que era el centre, però tot aquell moment que van a 200 per hora i que enfilen cap al tennis, que baixen i tot, i el patiment aquell de les pilones, de... Ai, vull dir, perquè al final, amb una arribada massiva, passen coses, vull dir, ho veiem a grans curses. Ja, sí, és que són coses que tu no pots controlar, però si passa alguna cosa, et carregues tu la responsabilitat, no? Perquè prefereixo que estigui tot ben controlat i ben assegurat i després les sorpreses venen soles, no? No ho pots controlar, hi ha coses incontrolables. Però mentre que no sigui per tu i que intentis fer-ho de la millor seguretat possible per ells, no? I et dius, és que arriben a meta, entren d'una manera com bojos i bueno, això tenim que tenir en compte. I sobretot a la Volta a Catalunya va ser molt maco, no? Tot, va ser increïble, el públic, com tot el poble va sortir, estava tot ple i orgullosa, no? De dir, mira, Vilanova, fem una cursa de ciclisme i estan ho gaudeixen, no? D'aquest ambient. I més d'acabar el centre-centre, eh? Sí. Vull dir, a l'acabar el centre encara va fer que hi hagués més gent i quedava molt maco, vull dir, quedava molt, molt i molt maco. Débora, no sé si aquest any, per ser la desena, ho has tingut una mica més fàcil.
Bueno, sí, no. Hi ha coses que sí que venen més rodades, però sempre surten les típiques coses, no? És molta feina, és una cursa doncs, que la volem fer especial, diferent, i tenim molts detalls mínims que potser no es veuen, però ho volem fer i que tingui aquesta personalitat, no? I diferent, una simple cursa de ciclisme, no? Sinó que sigui una cursa que el meu germà s'ho mereixi i que tingui aquesta personalitat. Home, jo penso que estaria molt orgullós, de la cursa que esteu fent, no? Bueno, espero que sí. No, això segur que sí. Al final és el que tu deies, amb els detalls està la diferència. I sempre ho heu cuidat moltíssim, tots els detalls amb els corredors, amb el recorregut, que això també és molt important, i penso que és una de les curses. Tu veus que la cursa s'està assentant? Perquè al final mires curses del calendari de Grans Clàssiques mateix i et surt 50ena, no sé què, 60ena, no sé quantos. Com la Trenzano. No? Com la Trenzano, que la tenim aquí al costat, que és una cursa més que consolidada, amb un circuit que el coneix tothom, aquest triangle que fan. Veieu que vosaltres ja esteu en aquesta lliga? O penses que encara li queda molt? Bueno, a veure, estem parlant de curses que ja porten 50 anys, com tu has dit, o més. Aleshores, bueno, a poc a poc anem pensant any per any, però sí, espero que no sigui una cosa consolidada i que la cosa vagi ja rodada, no? Sobretot la cursa es fa per tema dels patrocinadors que s'impliquen cada any, puguin com puguin, i sobretot els voluntaris. Voluntaris mobilitzem 140 persones. I, 140? Bueno, 140 voluntaris. Aleshores ja no solament parlem d'un pilot de 200 corredors, sinó que també estan els voluntaris que operen sense cap tipus de reacanvi, no? Simplement per a l'Isaac, i són amics, són familiars, són gent que potser no ha vist una cursa de bicicletes a la seva vida, però s'implica i venen, i és maco també aquest ambient que hi ha, que aprofitem aquest mateix dia per juntar tota aquesta gent que estimava l'Isaac o l'admirava i vol recolzar-ho i donar-li vida a aquesta cursa. A nivell de patrocinadors, al final és una cursa que... El món ciclista no és un món barat, les coses com són, però que puguis cada any tirar-ho endavant amb tots aquests patrocinadors que suposo que alguns ja fa 10 anys no, que els tens. Sí, hi ha molts que són de cada any i hem passat anys també molt dolents i encara que sigui poc t'ho donen i estan allà. I després de la pandèmia, els hi ha costat més o no? Bueno, alguns més que altres, segons el sector que sigui, no? Però bueno, uns estan millor uns anys, uns altres millor uns altres, i bueno, van tirant així, però ja et dic, sempre incondicionalment i el que puguin donar, i agraïda del poc que puguin donar és bo. Recordo fa uns anys que, quan venia aquí l'Antoni Palacios o el mateix Jordi Cano, no? Que sempre hi havia, deixaven la porta oberta a... Per què no fer-la de Copa d'Espanya? Per què no anar pujant de categoria? Encara ho teniu en ment o cada cop es veu més complicat? Bueno, és molt difícil, eh? Vull dir, ja partint de la base, que és molt difícil entrar al calendari de Copa d'Espanya. Sí, es té que sol·licitar i tal, i a part és un pressupost molt més alt, no? A part tenim que donar-li el que és... hospedatge a tots els equips de fora, i sempre venen els mateixos equips que estem competint a la Copa Espanya. Penso que això limita també les categories. Sempre ho he opinat doncs, que en comptes que sigui una cursa que tothom pugui, bueno, tothom, Elite Sub-23, i l'any passat van vindre equips d'Israel, de Mònaco, de França i de tot el territori espanyol. I això no fa falta que sigui una Copa Espanya perquè tingui aquest nivell, no? L'any passat hi havia els Vinokurov, no? Sí, correcte. Van venir, sí. Que estava son pare, estava per aquí, no? Jo el pare no el vaig veure, però sí, no? Que sí que van vindre, al Fisi. No. Bueno, és que això demostra, no?, que és una prova atractiva, que és una prova que la gent de fora diu compte que sempre hi ha nivell, i això encara dona més ganes. Per cert, hem ensenyat aquest cartell, ara el torno a ensenyar, però... M'encanta, aquest cartell, així amb aquesta estètica tan retro, amb aquests colors, és fantàstic per aquesta desena edició de la clàssica Isaac Gálvez, i fins aquí les floretes, perquè el trobo fantàstic. A tu, suposo... Sí. Et va encantar, no?, quan molt, el van fer. Molt, impacta molt, no?, i sí. Ja es veu des de lluny. I bueno, el disseny aquest any, el Xema s'ho ha treballat molt, la veritat. El Xema que fa us va acompanyant des de pràcticament l'inici, no? Sí, més que res perquè Xema, bueno, tenim una amistat del grup de quan fèiem batxillerat artístic i tal, no? I bueno, i
es va ficar des del principi i sempre ha estat doncs, fent dissenys de la clàssica. Està molt cuidat. Al final és una de les coses que també m'importa molt en qualsevol esdeveniment, no? La imatge. I s'ha de dir que tant el trofeu, que és espectacular, que també l'hem vist com el pòster d'aquest any, són espectaculars. Débora, et volia preguntar, ara se m'ha anat, però et volia preguntar, quan parlàvem d'aquesta participació, de la gent que ve i tot, tu creus que la gent tria la clàssica abans que altres proves? Jo, hi ha gent que sí, jo penso que sí, que diguem que la té com assenyalada sempre al calendari durant tot l'any, no? I a part m'ho diu a mi i a part doncs, bueno, penso que sí, que la posam sobre altres curses, no? Però que clar, de vegades si coincideix amb una volta o algo, és molt difícil també encaixar la cursa al calendari. Clar. Sempre es vol fer al voltant de l'aniversari de l'Isaac, que és el 20 de maig, per fer-ho més alegre, no? Perquè sigui l'època de la primavera i és el més proper a la seva data de naixement. I bueno, també és l'època de les clàssiques. També. Aleshores, sempre intentem fer-ho el més proper al 20. Si volíem fer-ho el 21, però coincidia amb el Campionat de Catalunya d'aquest any de carretera. Aleshores, ho vam haver de moure el dia 28. Clar. Però bueno, ens ha coincidit, per exemple, el que hem parlat abans de la Volta a Navarra, sí. Però bueno, sempre tenim que adaptar-nos i sempre coincideix, no? En alguna cosa o altra, però bueno, suposo que espero que la majoria doncs, es decanti, no? Per vindre aquesta cursa. Jo no vull... Et tiro una idea, eh? L'agafes o no. De cara a altres edicions, una femenina. Sí? Hombre, vull dir, sent l'organitzadora qui és, el mateix dia, com fan a les grans proves belgues, que una darrere l'altra, penso que seria fantàstic. El mateix recorregut, a més. Tenim tot el dissabte, per aprofitar-ho, no? Per això, clar, ja que el dissabte ja ho tens tot muntat, doncs s'aprofita i es fan les dues. Débora, ja anem acabant. Tema horaris, tema... Qui vulgui anar a la sortida, veure com es preparen, per veure l'arribada, quines hores? Sí, la sortida és a 3:45. Se surt del pàrquing dels jutjats i tirem pantà cap amunt. Aleshores, si ho volen veure, com sempre, el circuit és un buit. Poden anar, per exemple, doncs, a Cornudella, que és un lloc molt maco per veure perquè és entre vinyes i veus tota la serpa així de colors. Poden també anar al 16% aquest del poble de la Carronya. I bueno, allà seria el maco. Són per la Carronya 2 passos i per la de Cornudella 3 passos. I la veritat que és maco de veure. La baixada serà sobre 6:30, 6:45 o així, també al mateix pàrquing, per veure l'arribada. Per tant, si la gent no pot anar a veure els passos, si entreu al web de ciclisme.cat, allà trobareu el rotòmetre, que va molt bé per veure més o menys per quina hora passen i per si voleu anar amb algun pas d'aquest, per veure, doncs, passaran per allà a tal hora i a tal hora, i així ho podeu tenir molt controlat. Estan a 6:45 de la tarda als jutjats, no es perden l'arribada segur. No s'ha de perdre. Doncs, si això... no corren molt, però bueno, seria una mitja molt alta i... Home, déu-n'hi-do. I el nivell estaria alt. El Giro aquest any està anant ràpid gairebé totes les etapes, van per sobre l'horari previst. Per tant, no... Vés a saber, aquest any tenen ganes de córrer. Doncs si 10 minuts abans també estaria bé, no passa res. Doncs va, a 6:45 de la tarda, tots allà per veure l'arribada de la clàssica Isaac Gálvez i veurem qui és el campió que posa en lletres d'honor després del de Marc Brustenga, que déu-n'hi-do, doncs a veure qui és el següent guanyador d'aquesta clàssica. Débora, gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Espero que vagi tot bé demà. Vas amb cursa, tu? Sí, vaig per davant jo. Per davant, controlant-ho tot, que tot estigui correcte. Clar. Doncs que tot estigui perfecte i que vagi molt bé demà. Gràcies per convidar-me, Jordi. Tu sempre ets benvinguda aquí al Canal Blau. Nosaltres, va, us recordem, demà a la tarda, a davant dels jutjats, per allà 6:45, tots a punt per veure l'arribada d'aquesta clàssica Isaac Gálvez, 10a edició ja d'aquesta cursa, que fa uns anys que va començar, però com hi hem tingut una pandèmia pel mig, doncs no, això no... No és perfecte, ara hi ha un any que no l'hem de comptar. Nosaltres ens acomiadem aquí, el cap de setmana tens a la ràdio, tens a la tele, i tornarem el dilluns, veient com ha anat tot el cap de setmana. Adéu-siau.